Primer de tot, què és la detecció precoç de malalties? La detecció de malalties es fa mitjançant proves mèdiques per anticipar-se o detectar malalties el més aviat possible. Aquestes proves cal fer-se-les periòdicament per prevenir o anticipar una malaltia. I avui us posarem uns quants exemples d'aquestes. Anàlisis de sang. L'anàlisi de sang és una prova en la que t'extreuen sang per mesurar diferents aspectes. Hi ha molts tipus d'aquest. Cada tipus mesura diferents components de la sang. Serveixen per poder comprovar si hi ha un bon nivell de glòbuls blancs, vermells, plaquetes, hemoglobina, etc. També serveixen per vigilar malalties com la diabetes, colesterol. A més, poden mostrar si el funcionament dels òrgans és correcte. La resonancia magnética es una prueba en la cual te has de ficar en una especie de tub en el que s'utilitzen ones magnètiques per obtenir diferents imatges detallades de l'interior del cos. Serveix per examinar òrgans, ossos i teixits. Es poden detectar lesions cerebrals de tot tipus, tumors, diferents trastorns, esclerosis, hèrnies discals, enfermetats, etc. L'anàlisi d'orina és una prova per a detectar malalties, vigilar que tot estigui bé en cas de tenir una malaltia o per a verificar que no hi ha sang a l'orina ni altres substàncies. Abans d'aquesta prova no es pot menjar, és a dir, has d'anar en ayunes. Tampoc es pot fumar, beure alcohol o fer esport excessiu. La prova consisteix en fer pipí a un got que et proporcionen a l'hospital. Una vegada el got està al laboratori, s'analitza amb una taula posant unes gotes o submergint-la. Prova del taló. Aquesta prova consisteix en extreure una petita mostra de sang del taló del nounat que es realitzarà entre el tercer i cinquè dia de vida, amb la finalitat de detectar fins a 25 malalties, la majoria minoritàries i d'origen metabòlic. Aquestes són trastorns genètics molt poc freqüents, però que es poden detectar al naixement tot i que el nounat no presenti símptomes, en les quals una actuació ràpida pot canviar el pronòstic i evitar possibles seqüeles. Electroencefalograma. L'electroencefalograma és un estudi de la funció cerebral que recull l'activitat elèctrica del cervell, concretament de les cèl·lules nervioses. Mostra a partir de línies el funcionament de distintes àrees del cervell del pacient. Pot detectar lesions, hemorràgies, tumors, alteracions, etc. per tot el cervell. A més, pot mostrar malalties com epilèpsia, cefalees, trastorn del somni i trastorn del moviment. És important fer-se la prova si tens símptomes com pèrdua de memòria, episodis d'epilèpsia, coma o somnolència. Per diagnosticar les al·lèrgies hi ha que veure com es manifesten amb el contacte amb la pell. La prova consisteix en punxar una mica la pell de manera que l'al·lergogen entri dins per veure si fa reacció o no. Uns quants minuts després, el metge t'examina la pell i si s'ha inflat, envermellit o algun altre signe, significa que tens al·lèrgia. Aquesta prova es sol fer servir per detectar al·lèrgies alimentàries o a la pols, àcars, fongs, caspa de mascotes, etc. L'electrocardiograma serveix per a detectar trastorns de ritme cardíac, infarts de miocardi i altres malalties. Abans de fer la prova, és necessari informar al metge dels medicaments que t'estàs prenent i no es pot fer exercici ni beure aigua freda immediatament abans de la prova. Allò pot ocasionar resultats falsos o erronis. La prova es realitza a una sala equipada amb un electrocardiògraf. El pacient ha d'estar tombat amb el pit al descobert i net, i seguidament es col·loquen els elèctrodes al pit i de vegades als braços per a enregistrar les senyals elèctriques del cor. Oftalmoscòpia. L'oftalmoscòpia és un estudi que ens permet obtenir informació sobre malalties que poden afectar el globus ocular. Hi ha diferents tipus d'oftalmoscòpies, la directa, la indirecta i l'oftalmoscòpia indirecta amb làmpara de fenedura. Depenent de quin tipus d'oftalmoscòpia t'estiguis fent, el seu procediment serà d'una manera o altra. Abans de fer l'estudi, hauràs d'informar a la persona que t'hi faci l'examen si és al·lèrgic o estàs prenent algun medicament, o si pateixes o tens antecedents familiars de glaucoma. Si la retina, els vasos sanguinis i el disc òptic tenen una aparença normal, l'oftalmoscòpia ha anat bé. En canvi, si els resultats són anormals, pot ser que es trobin afectats per diabetes, glaucoma, pressió arterial alta, etc. Com podem evitar malalties? Podem evitar-les de diferents formes. Tenint bons hàbits i així una bona higiene i dieta. Emprant vacunes que ens proporcionaran un sistema immune més fort. Fer proves periòdicament per evitar qualsevol malaltia.
I per finalitzar, en cas de malestar, l'ideal sempre seria acudir a un metge. Què podem fer nosaltres per arribar a més gent? Es poden fer campanyes per a donar visibilitat i fer conscient a la gent de que si es troben malament, tenen una malaltia o algun signe o símptoma, deuen anar al metge, ja que si hi ha algun problema es pot agafar des del principi i tot anirà millor.